Dos paraules que ens han de posar la pell de gallina per por, perquè bé, i està aquí, és el canvi climàtic. Per parlar d'això tenim el director de l'oficina del canvi climàtic, Carles Ibáñez. Bon dia, Carles. Hola, bon dia, Joan. Benvingut una altra vegada. Gràcies. Hem de parlar de més coses del canvi climàtic. Ja portem quasi un mes parlant d'aquesta realitat, per molts que ho vulguin negar, però és que és una realitat, i a los hechos nos remetimos, que es veu. Efectivament. I és aquest canvi climàtic. Ja hem parlat de la sequera, hem parlat de l'augment del nivell del mar, hem parlat, bueno, de moltes i moltes coses que de moment ens perjudicarà el nostre modus de vida. Efectivament. I el canvi climàtic. Sí. Està canviant. Al principi, el primer programa, crec que ho vam parlar així per damunt, no? Es pot frenar, però vas dir, frenar ja és impossible. El que podem és reduir-lo, o que vagi més lento, no, aquest canvi climàtic. Sí, efectivament. Sí, sí. Però, clar, costa molt. Quants habitants som a la Terra? 8.000 milions, ara. I hem de comunicar, o han de saber aquests 8.000 milions, com ens hem de comportar per a que el canvi climàtic es vagi frenant. Això és molt difícil. I més tenint en compte que vivim en un món on hi ha veus discordants i discussions constants. I el primer, jo crec, també és que la gent interioritza aquest canvi climàtic, perquè una cosa és, a part dels negacionistes, que n'hi ha alguns, però després hi ha un gruix de la població que potser se'ho creu, però se'ho creu com mentalment, però no ho té assumit interiorment. O que és algo molt llunyà. No? Algo molt llunyà, sí. Algo, no sé. Hi ha aquesta sensació, com potser s'exagera, hi ha problemes... Quan, a més, és normal, no? Hi ha un cansament informatiu, no? Insistixes tant en un tema, la gent desconnecta, la gent pensa, bueno, pues, si igual el canvi climàtic ja és inevitable, pues, jo tampoc puc fer res. Hi ha molts arguments que, o bé els sectors negacionistes, o bé nosaltres mateixos, per no, per no comprometre-nos, per no cansar, no? O per no comprometre-nos en el que implica, pues, tenim tendència, potser, a minimitzar-ho. Però és veritat que és un fenomen complex i que a vegades costa una mica d'entendre. No? Jo crec que això també és així, i per tant, per part dels experts, les mitjans de comunicació, els governs també han de fer un esforç més gran per explicar-ho millor. O sigui, s'ha de buscar una estratègia, potser que encara millor no s'ha trobat aquesta fórmula, de saber comunicar-ho. Sí, sí, hi ha el factor cansament i d'excés de bombardeig, però també hi ha, potser, buscar maneres de que la gent pugui captar millor, no? Captar millor el nucli del problema. Clar, per exemple, hi ha gent que deu pensar, ostres, el CO2... Primer, què és això, el CO2? A veure. Sí. T'ho ensenyen al col·le, això. Clar, clar, però m'estàs dient que una molècula invisible que té un àtom de carboni i dos d'oxigen està causant tot este sidral, no? I efectivament és així, no? Però, clar, a vegades les coses que no les veiem... Clar. És tan tonto com això, no? No acabem com, si no lo veo, no lo creo. Jo què sé, quan hi ha hagut, per exemple, temes de contaminació, una mica el mateix, no? Si és una contaminació, per exemple, radioactiva, o d'un producte que no té un color, que l'aigua segueix contaminada però transparent, diràs que tens... No? Si no, te ho expliquen i potser no te ho... Sí, sí, si és una contaminació que és de color negre i veus clarament que el riu baixa de colorets i tal, dius, hòstia, quin desastre, això, mos morirem. I en canvi, si és transparent, doncs potser no te ho... És com la física quàntica, que és molt difícil de veure, no? No saps el que és. Per tant, el canvi climàtic, pròpiament, la causa no es veu, perquè és una molècula transparent que la tenim a l'aire, que la respirem i que la... No? I que inclús les plantes la utilitzen, no? El que et deia l'altre dia, per a créixer, i per tant, nosaltres literalment també ens alimentem d'este CO2 de l'aire. Però, bueno, té una capacitat d'atrapar la calor, igual que la molècula de metà, que també és un altre gas d'efecte hivernacle. Això ja se va descobrir fa més de 200 anys. S'atribueix a un físic suec, Arrhenius, però en realitat la primera persona que va fer experiments en laboratori va demostrar que augmentant el CO2 a l'aire augmentava la temperatura va ser la neboda d'Isaac Newton, imagina't. Pues quina família, no? Esta neboda ja era una generació posterior i ja va néixer als Estats Units. Van emigrar als Estats Units, es deia Eunice Newton, bueno, Eunice Foote, però Eunice Newton perquè era parenta del Newton, i ella a Massachusetts, a Boston, va fer aquestes investigacions en laboratori, de la universitat, i després, per cert, qui les va publicar va ser el seu jefe, que era un home, perquè en aquella època les dones com que no podien fer xerrades a les universitats, no podien publicar, però va ser ella realment, i va ja sorprendre's, no? Perquè va veure que si en el supòsit que poguéssim cremar tot el carboni que tenim acumulat en terra, petroli, gas, tot el carboni que d'allò,
que no serà el cas per sort, però passaríem a tenir una temperatura mitjana de la Terra de 57 graus. És a dir, ara la temperatura mitjana de la Terra és de 18 graus, o de 17, no recordo. És a dir, seria un planeta totalment inhabitable. Seria un planeta que sortiria fora de control, s'aixugarien els oceans, se moriria la vida. Per tant, no estem parlant de cap tonteria, estem parlant de que si se desmadrés, diguéssim, la fuita de carboni cap a l'atmosfera, la vida se podria acabar. Per sort no arribarem a aquest punt, ¿vale? Però ho dic per dir, no estem parlant de qualsevol tonteria, estem parlant que el CO2 té un efecte molt potent, tant a l'atmosfera com als oceans, que et vaig comentar la idea de que injectant CO2 a l'aigua se va acidificant. I si tu injectes CO2 a una botella d'aigua, el pH d'aquella aigua es torna àcid, però molt àcid, i això i té unes, clar, no podria ni beure-mos l'aigua. Per tant, sí, pues la química diu que la molècula de CO2 és una molècula molt important i molt potent, o sigui, molt positiva, perquè la necessitem per a l'agricultura, per alimentar, però també pot ser molt negativa si surt d'uns rangs de concentració que són els que són adequats. Clar, aquesta informació a les notícies no te la diuen. No, clar, perquè a més costa una mica uns quants minuts d'explicar-ho, saps? I a les notícies en un minut això no ho pots explicar. Però tampoc no hi ha programes de divulgació ni els diaris. No massa, i a vegades també és això, la gent avui en dia, sobretot la gent jove, que quedar-se en un programa que dure 20, 30, 40 minuts per explicar, igual li costa, no? Però els col·les tampoc ho expliquen tan detalladament, potser, o no, els instituts. Perquè... No, clar, potser s'hauria de posar més èmfasi. Mira, una altra tonteria que dic jo a vegades. Tan tonto com l'escala de mesura. Mesurem en graus centígrads, ¿vale? Claro, ara estem parlant de que els acords de París intenten que no se supera un grau i mig d'augment mitjà. Claro, intuïtivament tu penses, un grau i mig no és gran cosa. Saps? Intuïtivament, clar. Clar, tu amb l'aire condicionat puges i baixes tots els graus que tu vulguis. Com pot ser tan dramàtic que pugi un grau i mig? Claro, l'escala de mesura és important. Els graus, o sigui, ara imagina't que mesuréssim la temperatura en centigraus o en miligraus. És a dir, avui fa 30 graus de temperatura, serà 30.000. Claro, si te dic que puja 1.500 miligraus, en lloc de 1,5 graus, diràs, hòstia, 1.500 és molt. Clar, perquè la quantitat, el número, assusta. Clar, és la mateixa. És la mateixa quantitat d'augment de calor, però ho està expressant en escales diferents. Sí. Llavors, tan tonto com això, si nosaltres ens diguem que se'm va mesurar el nostre, no, el nostre pes en grams en lloc de quilograms... L'augment volies més, perquè la xifra ja és més escandalosa. Correcte. Què passa? Per exemple, has de posar números, a vegades se diu això, no, per entendre una superfície de cremada d'un bosc, diuen, doncs tants camps de futbol, no? Perquè, claro, aquí me van donar una xifra que em va semblar interessant, perquè, claro, escalfar un grau i mig tot el planeta i tots els oceans és una quantitat d'energia brutal. És que, a veure, estem parlant d'escalfar un grau i mig tot el planeta. Claro, no un litre d'aigua. Ni un litre d'aigua, ni una habitació. Ni una habitació, estem parlant d'escalfar un grau i mig tot el planeta. Això és la quantitat d'energia addicional que queda atrapada a l'atmosfera per culpa del CO2 i del metà, és brutal. Era l'equivalent, si no recordo malament, ho vaig llegir en un article, a tirar 5 bombes atòmiques, molt més potents que les de Hiroshima, cada dia. Ostres. I aquesta energia de les bombes atòmiques que es queda acumulada a la nostra atmosfera i que no pugui sortir. Cada dia 5 bombes, cada dia 5 bombes, cada dia 5 bombes. I això ara, perquè com anem a més, pues, a l'agost iran 10 i a l'agost iran 15, no? Clar, llavors jo no dono una idea més clara de la magnitud de la tragèdia en el sentit de quanta quantitat d'energia per culpa d'això, per culpa de l'emissió de gasos que estem provocant, no? En els cotxes, en les indústries i tal, estem retenint i que abans s'escapava a l'atmosfera i que ara no es pot escapar. Clar, parlem de com fer-ho, però clar, cada país, per cultura o per política, aquesta informació no li arriba tampoc tan bé. No li arriba. Som molta gent en aquest planeta, però hi ha països que... Clar, perquè després te vull preguntar el tema de les cimeres. Se fan cimeres on van polítics i s'estan dies, s'estan hores, però després surten fora i quan te parla el polític tot turno de lo que han parlat, tampoc no t'assabentes res de lo que han solucionat. No, en general... No, tu has explicat lo de... Bueno, pues sí, puja la temperatura 1,5, però és que no t'ho expliquen. I sempre dius, darrere, i sempre, no? Perquè la gent sempre són molt... com anava a dir? No mos fiem a la primera de tot el que mos diuen, no? Jo sempre, segurament, que el que diu, darrere hi ha un interès. I costa, no?, arribar...
Sí, bueno, també hi ha lobbies que utilitzen alguns científics per intentar desmentir el canvi climàtic o minimitzar-lo. Per exemple, utilitzen l'argument que també es despista bastant. Home, el clima sempre ha canviat a la Terra. Home, i tant, estem parlant de que hi havia una glaciació fa 15.000 anys. Clar. I estava, el gel arribava fins aquí, pràcticament. I la setmana passada me vas dir que el Sahara... I el Sahara era una zona més humida i tal. Però bueno, això ha sigut en una escala de temps de 15.000 anys que ha canviat. Nosaltres això ho estem canviant en 100 anys o menys. El mateix tipus de canvi que ha passat en 15.000 anys, ara lo provocarem en 100 o 150. És 100 vegades més ràpid. Les cimeres serveixen per alguna cosa? Estan servint? Ho noteu vosaltres que vos dediqueu dia sí, dia rere, també d'aquestes reunions anuals entre governs i grans empresaris... Les cimeres jo crec que són és una obra de teatre que ens posen al mig per a contentar-nos a tots. A veure, no serveixen en el sentit de que no va prou ràpid, perquè com que no pots obligar a ningú, això de la sobirania dels països està molt bé segons per què, però segons per què és un desastre, perquè tu no pots obligar un altre país, no? A no ser que l'obligues per la força i ni així, no? Per tant, les cimeres, si no se fessin, seria pitjor, perquè cada un iria a la seva bola i no hi hauria una certa pressió internacional i unes... certa tensió mediàtica que fa que, bueno, pues, per exemple, les empreses també, no? Cada cop hi ha més empreses més conscienciades, alguns governs que aconsegueixen ser capdavanters i demostrar que es pot lluitar contra el clima i no perdre benestar econòmic, no? Si no hi haguessin cimeres seria més complicat, cada país aniria a la seva bola, bueno, la Unió Europea segurament estarien fent una política, però després potser, jo que sé, la Xina, possiblement el fet d'anar a aquestes cimeres li ha fet comprometre's més i de fet està avançant prou en temes d'acció climàtica. Sí, estan avançant els xinesos, perquè en teoria era un dels països més problemàtics. En ara mateix és el principal emissor mundial ja. I és molt important, clar. El govern de la Xina té bastanta conscienciació d'això, en part per pur egoisme, com tots, perquè veu que això li pot complicar molt la vida. En part perquè volen jugar un cert lideratge internacional. Ja sabem que estan competint per ser els líders mundials en Estats Units i, per tant, identifiquen clarament que intentar ser capdavanters en canvi climàtic els posiciona a nivell mundial en un lideratge que és important de cara al futur. No? I també perquè és una dictadura, no ho oblidéssim, i llavors aquí per a bé i per a mal. És a dir, quan el jefe diu s'ha de fer això, se fa ràpid. O sigui, que és més fàcil que la gent obeix que per a fer clar, el canvi. Perquè, no? O sigui, per exemple, jo he estat un parell de vegades, ara d'aquí, mira, el divendres de la setmana que ve tornem a marxar a la Xina per tercera vegada. Tu vas a grans ciutats de milions d'habitants i, per exemple, les motos són tot elèctriques. O sigui, totes les motos són elèctriques. No estan posant les piles. Exacte. No hi ha ni una moto que sigui de combustió. I de cotxes cada vegada més, no? I trens també elèctrics i tal. I, bueno, i d'energies renovables a la bèstia, no? I tot així és el país que... Que més, perquè seguís tenint encara moltes centrals de carbó, necessita molta energia, són poc eficients, necessita molt de consum de petroli encara. És a dir, el problema és acabar substituint del tot les fonts de no renovables, de combustibles fòssils, per les fonts renovables, que això a l'estat espanyol i a alguns països d'Europa ho estem aconseguint fins a cert punt. A la Xina tardaran una mica més, però també estan anant més ràpid. Potser també una de les dificultats d'aquesta comunicació és la comoditat del dia a dia que ens ofereix. Pues... També, aquesta és la part nostra que també tenim que millorar, que pues això, sempre tenim excuses, arguments... a nivell individual i col·lectiu, pues si el canvi climàtic igual ha de passar i és inevitable, pues mira, ja, jo pobret, què puc fer? No? O, ostres, sí, molt bé, però quina mandra ara agafar transport públic o agafar les vacances menys a lluny. És a dir, nosaltres mateixos tenim aquesta contradicció, perquè per faena, per exemple, hem de viatjar... Vas a la Xina ara. A la Xina ara, per exemple. Per tant, són els primers que no som coherents, no? Però el primer que hem de fer és ser conscients de que no som coherents, intentar reduir una mica d'aquí, una mica d'allà, viatjar menys en avió, claro, viatjar menys en cotxe, intentar tindre un cotxe que sigui elèctric en la mesura del possible, també canviar l'alimentació, per exemple, menjar menys carn, o sigui, moltes coses. Per això, en tot cas, jo crec que ho podem parlar en un altre programa. Amb el següent programa. Que dona molt de sí, dona molt de sí. Però sí, és a dir, també dir... Crec que l'excusa de dir, que a vegades la sento molt, aquest argument de dir, hosti, això ho han de fer els governs, nosaltres no tenim res a fer, crec que no és correcte. És a dir, els governs els han de pressionar i saps, perquè facin el màxim, però individualment també podem fer coses que no depenen del govern. Nosaltres si decidim canviar la dieta i menjar menys carn, per exemple, que és
és una cosa nostra, el govern ho pot fomentar, però saps, vull dir, moltes coses les podem també nosaltres fomentar com a decisions de canvis de conducta individuals. Però és el que dius tu, no? Falta una comunicació més clara. Jo per exemple, ara ho puc comparar, no té res que veure una cosa amb l'altra, no? Amb la pandèmia del Covid. Tu veies a la tele que el govern sortia i t'ho comunicava i deia hem de fer això sí o sí perquè si no aquí mos morim tots, que mireu com estan les residències, i t'ho recalcaven i creava una certa por a la població que feia que tinguessin que obeir. Totalment d'acord, Jordi, fixa't. Sí, amb, amb això no ho fan totalment tant. Totalment d'acord, és a dir, i això sí que crec que és important, perquè, claro, ara els governs, començant pel govern de Catalunya, el d'Anglaterra i cada cop més governs, han declarat que hi ha emergència climàtica. Claro, si tu dius que hi ha emergència climàtica, has de fer algo a l'estil de lo que tu dius del Covid. És a dir, senyors, anem a posar damunt la taula això com una prioritat, no la única, evidentment, però una prioritat a alt nivell, i anem a comunicar i anem a prendre mesures i anem a donar la sensació de que estem en emergència. Clar. Perquè si tu dius que hi ha una emergència però no fas res de diferent d'abans de quan hi ha dies que no hi havia emergència, la gent no s'ho pren en sèrio. I és que la gent vam aprendre més. Aprenim de lo que eren los pics, los que no eren pics, i li sortia un senyor a una roda de premsa i t'explicava cada dos per tres com estava la situació i què tenien que fer, i estàvem molt més informats. Sí. Pues jo crec que també en l'emergència climàtica hauríem de començar a pensar en un estil de comunicació i d'acció per part dels governs d'aquest estil. Potser no tan intensiu com el Covid, perquè no és una qüestió de mesos, és una qüestió d'anys, però sí molt més intensiu i molt més potent de lo que hi ha fins ara. Carles Ibáñez, ha sigut un plaer. Gràcies. Fins la setmana que ve. Molt bé, fins la setmana que ve.